accés, no hi ha cap problema, era la professionalitat a tope, 7 o 8 companys concurrents, tots ells amb mi, i amb els famosos treballs de 250 termes, les citats verbalment, i a veure què feien. No? Per tant, i sense patir-se, per tant, aquest és una mica també el meu orgull. Jo, evidentment, he anat prenent notes, perquè no portava més cos preparat, perquè al final una col·lenda és com una mena de sombra per el que se sentia. No? I crec que les 5 hores hem d'estar prou sintètiques com per no necessitar un resum. Però sí que he anat repartint alguna cosa que s'ha dit, que era la que jo ja portava pensada, que és que hi ha de comú entre l'organisme de contractació, en tot això que estem parlant, que és el que s'ha de tenir, doncs també les idees són les mateixes, hi ha de comú aquesta, podríem dir, en aquest moment de la valoració, evaluació, decisió, informe, etc., que té molt de coneixement professional del tema i, per tant, d'una decisió, podríem dir, motivada, justificada, sigui en la mesa de contractació, sigui en els informes tècnics que hi ha darrere qualsevol valoració en un procés de contractació de les parts que no són purament objectives. I també tot el tema de valoració de decisions urbanístiques de per on va la calla, que és ben important en l'urbanisme. Esclar, tot això porta a la idea de la discrecionalitat que tant s'ha remarcat avui aquí. Doncs hem estat parlant un moment o altre de discrecionalitat. No? I per mi aquest és el punt clau. També s'ha remarcat molt el tema de la densitat legal, la densitat de lleis i la quantitat de regulacions que hi ha en tots aquests fiscals, tant en la contractació com en el tema, sobretot el tema de l'urbanisme. Crec que, evidentment, en l'urbanisme el que s'ha volgut és donar seguretat jurídica als operadors, bàsicament als propietaris històricament, i als inversors, per saber el que podien fer o no podien fer els seus terrenys. I això és el que porta a la gran concreció via planejament urbanístic, el que es pot fer i no es pot fer en cada moment. Aquesta densitat legal, com dic, dona seguretat jurídica, però també porta a una idea de que tot el que no està regulat està per aquí, ja no es pot fer. És a dir, que aquesta idea és el que per mi en aquest moment està portant també a una situació totalment sobre la moguda, però que és dramàtica, que és l'abstenció del funcionari davant de determinades situacions a l'hora d'haver d'informar, a l'hora de proposar o de decidir. És a dir, el funcionari no se la juga, no se la vol jugar, perquè sap que hi ha darrere tot el que no està parlant aquí, tot el que vol parlar, etc. I per tant, davant d'aquesta situació, el millor és l'abstenció. Això no ho sé, això no consta, no ho pots fer, això està prohibit, el que està prohibit. Ah, no ho sé, però segurament, per si a cas, les votacions normalment són més de contenciós. El tribunal decidirà si està bé o no està bé, si ho podem fer o no. O heu, que ara tampoc t'ho he dit aquí abans, buscat un informe extern. És a dir, algú que des de fora, que evidentment és un informe extern, està a part, acabi donant una solució de sortida a el que jo no veig clar. No? És a dir, que en tot aquest tema de la discrecionalitat hi ha barrejada aquesta situació d'una
Fiscalía.